El Centre de Justícia Juvenil Can Llupià pot dir avui que no ha tingut cap cas de coronavirus, ni entre els interns ni entre el personal que hi treballa. Des que es va declarar l'estat d'alarma, s'hi han suspès les classes i tallers i els educadors socials han hagut d'assumir tot el pes de l'atenció als interns. La situació no ha estat gens fàcil, sobretot tenint en compte que els menors tampoc no han pogut rebre visites dels familiars. Fer palesa i real aquí dins la crisi sanitària de fora, la del carrer, on aquests joves no poden ser perquè han comès un delicte greu i estan privats de llibertat. Aquest va ser el primer objectiu dels educadors que treballen a Can Llupià. Els menors de seguida es van fer a la idea. Els veien amb mascaretes i mantenint sempre les distàncies. El pitjor per a ells, però, ha estat no poder rebre visites de familiars i conformar-se amb videoconferències. Per això els educadors han estat encara més essencials que mai per a tots ells. El fet de no veure les famílies, no? El fet d'estar una mica més distanciats de tot fa que tu hagis de fer una mica de sobreesforç, no? Perquè tot vagi bé. Ells són els únics professionals que hi ha dins, a banda dels també essencials del dia a dia, com ara els cuiners. Els professors i els col·laboradors externs han deixat d'anar-hi. Per això els joves no han fet hores lectives ni tallers i ha calgut dedicar totes les hores del dia a altres activitats, no sempre ben rebudes per joves tan vulnerables com aquests. És buscar una mica quin interès tenen per part d'ells i intentar estirar del fil i entre tots involucrar-nos més del que ens toca. A Can Llupià s'han contractat per a 3 mesos 24 educadors més, per així poder fer diversos torns i evitar contactes entre uns i altres. Mesures i protocols que han tingut un èxit absolut, ja que en aquest centre de Barcelona fins ara no s'ha infectat per coronavirus cap intern ni cap treballador. Amb aquests bons resultats, ara estudien com començar a relaxar el confinament. La prioritat és recuperar les classes, ja sigui de forma presencial o virtual, sobretot tenint en compte que el juliol i l'agost sí que són lectius en aquests centres. El pal de paller dels centres educatius és justament, no?, el tema escolar, no?, i per tant, com més aviat, no?, puguem reprendre certa normalitat, no?, amb aquesta activitat docent, doncs molt millor. També estan estudiant les sortides dels joves que estan en semillibertat. Cada quan sortiran, com sortiran i, sobretot, si a la tornada hauran d'estar 14 dies en quarantena.